Al 1907 es produïa el primer plàstic sintètic, la baquelita. Això marcà l'inici de la gran producció global de plàstic, encara que no va ser fins la dècada dels anys 50 quan la producció començà a fer-se massiva i a augmentar de manera exponencial. De fet, a l'any 1950 es produïren 2 milions de tones de plàstic i, en canvi, al 2015 es produïren 381 milions de tones de plàstic, 200 vegades més. El que està clar és que els plàstics ens han facilitat la vida en molts sentits. Tenen una sèrie de característiques que els fan idonis per a molts usos. Entre ells, són versàtils, pesen molt poc, són molt resistents, són també impermeables i, a més, el seu baix cost fa que siguin molt més assequibles. També, la seva poca reactivitat química, és a dir, que són inerts químicament, fan que reaccionen molt poc amb altres substàncies i, per tant, són perfectes per a garantir la qualitat i seguretat alimentària. Com veiem, ja és impossible viure sense plàstic. De fet, és inevitable entrar en contacte amb ell en el nostre dia a dia. No obstant, fins on arriba la nostra dependència del plàstic i la necessitat real d'utilitzar-los? I, a més, quin tipus de plàstic estem fent servir en gran quantitat i de manera innecessària? El verdader problema el tenim amb els plàstics d'un sol ús. Aquests els anem a fer servir tan sols durant hores, inclús minuts, però romandran contaminant els ambients durant centenars i milers d'anys. I no només és preocupant la gran quantitat d'aquests residus que generem, sinó també el seu escàs reciclatge. I és que, des de l'inici de la producció dels plàstics, només un 9% dels plàstics han sigut reciclats. Quan reciclem, estem introduint aquests productes dins d'una cadena controlada, on en la majoria dels casos rebran una segona utilització. Però què ocorre amb tots els plàstics que no reciclem? Un dels destins més probables és que acaben dins dels mars i els oceans. I és que aquests productes que no reciclem acaben en abocadors poc controlats i a l'aire lliure que, quan plou o fa vent, acaben arrastrant, sobretot pels corrents fluvials, tots aquests residus plàstics dins la mar i els oceans. I és que es calcula que entren 10 milions de tones de plàstics als mars i oceans cada any. I s'estima que per al 2050 hi haurà més quilograms de plàstic que de peix als ambients marins. Les estimacions de la quantitat de plàstic que entra als mars i oceans sembla no coincidir amb la quantitat que es troba realment en ells. Per tant, on està tot aquest plàstic? Doncs va trencant-se en partícules més petites per fenòmens fisicoquímics de degradació, s'acaben depositant als fons marins i també són ingerits per animals. Això repercuteix en la seva salut, però també en la nostra. Hi ha una part d'organismes que semblen ser invisibles, però que també poden jugar un paper molt important en la lluita contra els plàstics. Aquests són els microorganismes. Els microorganismes estan per tot arreu i colonitzen fins a l'últim punt de la Terra. I, per tant, com no podia ser d'altra manera, també han colonitzat i viuen sobre les deixalles plàstiques que hem abocat al mar. La biotecnologia és l'estudi, modificació i utilització dels organismes vius per a obtenir beneficis. En aquest camp, en el Laboratori de Biotecnologia i Biologia Sintètica, ens dediquem a la bioprospecció microbiana, és a dir, a la búsqueda de microorganismes que, per el fet d'estar vivint en certs ambients, estaran adaptats a ells i poden tenir activitats d'interès. Per tant, estudiem les comunitats microbianes i busquem microorganismes que, pel fet d'estar adaptats a viure al plàstic, poden haver desenvolupat la capacitat de degradar-los i així utilitzar-los en estratègies de bioremediació per a descontaminar tots aquests ambients. Una cosa que totes i tots hem de tenir clara és que des de la recerca científica podem dedicar esforços i mitjans a buscar solucions al alt grau de contaminació que presenta el nostre planeta. Però tots aquests esforços no tenen sentit si no van lligats al compromís social de reciclar i reduir la quantitat de plàstic que utilitzem. De res serveix buscar solucions a posteriori si no solucionem l'arrel del problema.